Tomato Assassin! Som-hi! Insolents. Has vist això? Em sembla que tindrem problemes. Els sistemes de la superunitat 0 estan activats. Perfecte. Utilitzant del planeta Verd. Prepareu-vos per ser responsables de la vostra extinció. Haurem d'estar ben alertes. Aquesta cosa és enormement gran. Tranquil·la, acabarem amb ell. Almenys això espero. Agafeu tot el foc! No et distreguis, banana. Dubto que tinguin el que han de tenir per acabar amb en Tomato. Vigila,